Bueno, bon dia. Són literalment les 8 del matí i avui és un dia molt productiu amb mi, bàsicament, com a hores en aquest vídeo. I com són les 8 del matí ja estic aquí una mica amb el meu portàtil de la feina, ja revisant els mails una mica, planificant-me com serà la jornada laboral amb una llibreta, i hem parlat potser molt de llibretes últimament en aquest canal. Llavors, una mica comença així el dia, no hi ha gaire fantasia. Concretament, en el vídeo d'avui incorporarem un element més, que és el meu iPhone 13 mini. Per què? Perquè si posa això al títol, jo crec que dona èxit, dona visites, a la gent li agrada veure iPhones en els vídeos. I segon, perquè l'iPhone 13 mini és un iPhone que a tothom li sembla com molt cookie, molt petitó, però que no és un telèfon pel teu dia a dia. És massa petit realment, no tindrà molta bateria, no és realment com un iPhone. Bueno, sí que ho és, però llavors jo avui potser et podria compartir la meva experiència, que faig servir aquest telèfon literalment cada dia. Llavors són ara les 8 i 6 del matí, té un 97% de càrrega, llavors ara ja el desconnectaré, estarem al 100% i et diré explicar una mica com el faig servir durant el meu dia a dia, et vaig actualitzant de la bateria, etc etc. Bueno, he vingut ara a l'estudi perquè em volia concentrar una mica. Una cosa que he de ser sincer és que, clar, jo tinc el meu iPhone 13 mini, però per la feina tinc un altre telèfon que també faig servir durant el meu dia a dia, llavors faig servir aquests dos. Tot i que tampoc el faig servir tant, o sigui, aquest telèfon sobretot per quan viatges està molt bé tenir un telèfon de feina, però sobretot són bàsicament alguns whatsapps, mails, trucades, però bueno, que tampoc comptaríem hores d'Instagram i de TikTok en aquest telèfon. Llavors seguirem treballant una mica i me'n vaig a esmorzar, que tinc molta gana. Bona utilització, són una mica més de les 9 del matí, tenim un 99% de bateria a l'iPhone. I la ració és que recentment vaig descobrir una idea que deia que no hauries de prendre cafè la primera cosa que fas al matí, perquè tu encara estàs adormit, el teu cervell encara té com receptors del son que et fan que tinguis son, i llavors hauries d'esperar a depurar això i després prendre cafeïna. Si no, el cafè et desperta i a cap d'unes hores aquest cafè se'n va i tornes a sentir-te encara com adormit. Llavors avui no he pres cafè al matí i m'estic adormint. Llavors ara ja fa 2 hores que estic despert, crec que ja és hora de prendre's un cafè com una persona normal i corrent, i també un entrepà, perquè si jo quan tinc gana no puc ser productiu. Llavors primer mengem i després tot el de més. Un dels millors consells que et puc donar és que t'escalfis els entrepans a l'air fryer. Bueno, actualització de mig matí. Ha arribat al Mercadona. A vegades algú comenteu que per què he de comprar sempre al Mercadona. La qüestió és aquesta cosa d'aquí, o sigui, la línia aquesta de més proteïnes del Mercadona, probablement és el millor que li ha passat a la península ibèrica en els últims anys. Llavors, jo per això soc tan fidel al Mercadona, perquè qualsevol cosa que posi més proteïnes a mi m'agrada. També he comprat aquest ja famós quilo de carn, que en un altre vídeo t'ensenyava com faig les meves hamburgueses jo mateix. Doncs aquesta és la carn que compro, et deixo per aquí aquest vídeo que t'estic dient. I una actualització de l'iPhone, perquè hem dit que avui parlaríem de l'iPhone. Són ara les 12:55 del matí. Tenim un 93% de la bateria. I he pensat que et podia explicar com fem nosaltres la llista de la compra amb l'iPhone, perquè és molt senzill. Bueno, primer de tot és que la fem sense iPhone, molts cops la fem aquí, en aquesta pissarreta que tenim aquí, però després acabem passant les coses a l'iPhone. En l'iPhone llavors tenim una nota compartida aquí a Apple Notes, tu pots compartir notes amb la gent i llavors quan edites a tothom se li edita. I tenim una llista de la compra, tenim cada supermercat i cada cosa que volem anar comprant. Així l'últim dia quan anem a fer la compra, doncs ho tens tot agrupat i vas marcant el que poses. Doncs res, ara organitzaré tota aquesta compra que he deixat aquí tota tirada i seguirem treballant i ja dinant i tot això. Com ja t'he dit molts cops, doncs fem tàpers i així no hem de perdre temps cuinant, que saps que em fa molta mandra. I com no, doncs sempre pollastre, ja saps que sóc molt creatiu a l'hora de menjar. Mira avui, hi ha colors i tot. Bueno, ara dinarem, és graciós perquè tenim una tele aquí supergrossa, però sempre dinem així, un davant de l'altre, i estem o parlant o mirant vídeos en l'iPad. I com que la Judit té un nou iPad, que podeu anar al seu canal i veure tots els vídeos de l'iPad, però això, la pantalla és més grossa que el meu iPad mini, llavors mirarem una mica de portillo. En Japón es prácticamente imposible, explicando en el vídeo de hoy. It's not for me to say you love.
Bueno, seguim a la cuina, tinc la sensació que portem com molts minuts de cuina ja avui, però és una mica el que hi ha. Ja hem dinat, llavors ara toca una mica rentar plats, fer-me les hamburgueses, perquè ha arribat la carn, llavors hem de fer les hamburgueses, i ja està, vaig amb davantal, que això ja vol dir que t'has fet gran. Quan algú et regala un davantal és que oficialment ja no hi ha vuelta atrás. Mentrestant estic escoltant un podcast amb els meus AirPods i faig servir l'app d'Apple Podcast de tota la vida, perquè no sé per què m'ha donat la sensació que a l'Spotify gastava més bateria que l'Apple Podcast quan escoltes molta estona. I això ho vaig donar fa com un any, però mai més llavors ja he canviat. I escolto la música a l'Spotify, els podcasts a Apple Podcast. Són ara mateix les 2:27, ens queda un 88% de bateria a l'iPhone, llavors això, doncs ara ja seguirem treballant. Per cert, del truc aquest de no prendre cafè durant una hora i mitja, així la tarda no et dona mandra, jo estic notant la mateixa mandra de cada dia. De fet, ja anem aquí amb el segon cafè. Però bueno, si l'experiment aquest encara dura uns dies més, ja t'explicaré en un altre moment la valoració final del truc aquest del cafè. Estic treballant ara a la meva feina, que normalment no parlo d'això aquí en aquest canal, però al final és el que paga les factures, no? I això és una mica el que m'agrada més de la meva feina. Aquests moments que tinc ara on estic, ja ho estàs veient una mica, estic escrivint coses, com creant contingut, tinc una estona més creativa. Jo treballo en el món del màrqueting i el màrqueting pot ser moltes vegades sota el dia fent moltes reunions i molts e-mails i com que t'entretens en moltes coses i potser no fas feina, mentre que quan tens aquestes estones que per mi és més creatives, de solucionar certs problemes, m'agrada molt. Llavors, bueno, és el que estic fent ara i t'ho anava a dir. I estic gravant amb l'iPhone, llavors això és el que segurament estarà gastant més energia en el vídeo d'avui, veu estar baixant la bateria com una locura, però bueno, estic fent servir l'iPhone 13 mini per gravar ara mateix aquesta imatge, alguns timelapse que has vist per aquí, i sempre amb aquesta càmera del gran angular, que espero que es vegi bé. El gran angular sempre és una mica pitjor qualitat que la càmera principal que et surt per defecte, però bueno, queda xulo. Llavors, vaig a seguir treballant. A veure, actualització. Ara són les 6:01, anem molt puntuals avui. A l'iPhone tinc un 75% de bateria a les 6 de la tarda. Aquest és una mica, potser, un gran consell que et puc donar. Si tu vols que et duri més la bateria de l'iPhone, fes-ho servir menys. És el gran consell. Realment avui, és que ja has vist el que he fet servir per gravar-me per aquest vídeo, però és que si no, si estic treballant i fent coses, realment no ho necessito. Potser sí que he sortit de casa una mica més. En fi. Ara, jo com et deia, ja m'he acabat de treballar, llavors m'estic prenent el meu batut, que és el meu berenar, i també m'he descongelat sopar, o sigui, m'he descongelat un salmó per sopar, perquè jo, si no tinc el sopar preparat, sempre acabo o demanant alguna cosa, o baixant aquí sota casa a comprar-me alguna cosa, i no m'agrada fer això, perquè m'agrada estalviar molt. Llavors, el truc és sempre ja com pensar per avançat al sopar, i així no hi ha sorpreses d'última hora. Llavors, ara està mirant el meu bullet journal, ja saps que recentment ens organitzem amb això, i la qüestió és que avui no hi ha gimnàs, avui descansem del gimnàs, llavors ara necessitem una excusa per sortir de casa, perquè si no surto, és que si no em canso després no tinc son a la nit, saps? I llavors el que tenia apuntat aquí avui és que he d'anar a comprar un regal pel meu germà, perquè va ser el seu aniversari, encara no li he comprat res, llavors avui toca. Anirem ara llavors a una botiga molt xula, com a minimalista, m'agrada molt aquesta botiga, ara la veuràs en els pròxims segons, imagino, però bueno, a mi m'agrada molt anar-hi, llavors ja està, vaig a veure amb aquest batut i ja seguim el dia. Hi ha algú més de Barcelona que dir que surts a estirar les cames i agafar la moto? Vale, la botiga on hem vingut és el famós Uniqlo, perquè quan tu madures com a persona i decideixes que no vols perdre més temps escollint la teva roba ni seguint modes, entens que vestir de l'Uniqlo és el millor que hi ha, o sigui, uns bàsics. Dintre dels bàsics també tenen creativitat i diversitat, que està bé, però bueno, jo, o sigui, si pogués ser accionista de l'Uniqlo, ho seria. Si busques Uniqlo a Barcelona has de saber que la botiga bona és aquesta que hi ha a la Diagonal al costat del Corte Inglés. La de Parets de Gràcia és un puto caos. Aquesta és l'Uniqlo bona. Si ets seguidor del canal, potser ja saps quin element estem buscant en aquesta botiga. Aquesta samarreta oversize és una molt bona samarreta oversize, o sigui, si t'agraden les oversize, aquesta molt recomanada. De fet, és justament la samarreta que porto avui i li agafarem una al meu germà en aquest color, que està guai. Tenen tants colors en aquesta botiga. L'altre dia vam anar a la Passeig de Gràcia i el que et dic, la de Parets de Gràcia és la que està malament. Aquesta és increïble.
actualització, són les 8:04 i queda un 56% de bateria, el qual està bastant bé, considerant que hem estat gravant coses, fent fotos per aquí, i ara res, estàvem a l'illa diagonal per, efectivament, estirar les cames, veure coses, i ja tornarem a casa perquè jo comptava que avui encara editaria una mica de vídeos fins i tot, naturalment ja són les 8:00, tocarà posar-se a fer el sopar. El que és supergraciós és que la gent que ve cap a mi veu la pantalla del meu mòbil i sap, o sigui, m'està veient gravar, és terrible. Hem comprat empanades al final. Per cert, això és la funda aquesta de l'Apple, que he de dir coses de l'iPhone avui, perquè el vídeo he dit que hi ha coses de l'iPhone, així que mira, una funda per l'iPhone. No és una funda, és una cartera que s'enganxa. Com es diu? La Wallet, Apple Wallet. Vinga, després de la palanque reglamentari de tornar a casa, toca fer el sopar. Últimes actualitzacions del dia, ara mateix són les 8:53, tenim un 45% de bateria, he gastat ara una mica, doncs estava al sofà responent comentaris a YouTube i a Instagram i a Twitter i aquestes coses tan productives que fem tots. Ara tocava fer el sopar, que fa una mica de patates amb l'airfryer i també aquest salmó, famós salmó de la sirena, ja deus conèixer quin és. I la qüestió és que sempre m'agrada com escoltar alguna cosa mentre sopo. I ara posaré música i m'agrada que amb l'aplicació de Spotify jo li puc dir que escoltar amb un altaveu i llavors, com que tenim dos Alexas en aquesta casa, un a la cuina i un al menjador, li puc dir reprodueixeu en totes partes. I jo no sé com ho fa ell, però me'ls posa en els dos Alexas a la vegada. Llavors jo ara estant aquí a la cuina escolto música, la Judit està al menjador i està escoltant literalment el mateix, perquè fa servir els dos altaveus a la vegada. Està molt guai, llavors, doncs això, ara, doncs, a sopar una mica. Vale, ha sigut lamentable, no sé per què ara no m'està apareixent aquesta opció de en totes partes, he d'escollir o a la cuina o al menjador, però et prometo que existeix, Bueno, ja quasi és hora de sopar, una mica ja hora d'anar recollint aquest bloc. Són 9:15, ja són les 9:30, se'ns fa molt tard últimament l'hora de sopar. I tenim un 40% de bateria, en un dia que he fet un ús, sincerament, bastant igual al que faria cada dia, excepte que no he anat al gym, i quan vaig al gym sí que sumaria, doncs, 2 hores d'estar escoltant Spotify, però a part d'això, a mi és el que et dic, o sigui, l'iPhone 13 mini, la bateria a mi em dura suficient, perquè faig servir poc el mòbil. Esperava que el dia d'avui potser hi hagués més telèfon, quan he dit el fa hores, fa moltes hores, he dit, un dia fent servir el meu iPhone, realment el faig servir poc durant el dia, també com que tinc un iPad, tinc un MacBook, tinc un ordinador de la feina, aquesta eina al final faig poquetes coses. Per aquelles ocasions que sí que et falta una mica més de bateria, et volia ensenyar un tipus de bateria que està bastant xulo i n'hi ha de moltes marques. Apple, per exemple, té la seva pròpia. Aquesta és una de merchandising de la meva feina que la donàvem l'altre dia i va bastant bé. S'enganxa així de manera magnètica i llavors ara aquí pots veure doncs, que, a veure, sí, està carregant el meu iPhone i, bueno, està guai, no carrega molt ràpid, però és allò que si deixes una hora o així carregarà una mica, a més t'ajuda que si l'estàs fent servir doncs no vas perdent energia, el qual està bé, i n'hi ha un muntó, aquesta és la que et dic que és merchandising, però aquesta és està una mica més currada, aquesta és una marca que es diu Banks i treballen amb la Judit, i llavors, doncs, no sé, la Judit tindrà algun enllaç de descompte potser o així que et posaré per la bio, però bueno, ja et dic que hi ha molts models i a mi m'agrada molt aquesta tecnologia, sobretot que s'enganxa aquí darrere. És la mateixa tecnologia que la cartera aquesta que et deia que et portava, que és la MagSafe Wallet d'Apple. Llavors res, això només et serveix si tens un iPhone 12 o superior i anem pel 14, llavors que si ara et compres un iPhone avui en dia tots ho tindran ja. Potser t'acomiado ja el vídeo, potser no, però bueno, en tot cas sempre deixaré un like a aquest vídeo que és merescudíssim i subscriu-te al canal també. Ai! Patatiques, patatiques. No us podeu perdre Soy Georgina. Des d'un punt de vista d'admiració sociològica és increïble.